És complicat definir una persona com Rafael Patxot i Joubert, qui fou tantes coses a la vegada i totes rellevants. Potser per això cal anar a la seva autodefinició quan ja amb més de 80 anys va escriure que era català, empordanès i expatriat voluntari per amor de consciència, del sentiment i de la personalitat humana. Ho va fer des de Suïssa, on va viure tant de temps i on va morir amb 91 anys. D'aquest ganxó de Sant Feliu de Guíxols, fill d'una família industrial surers, educat a Anglaterra, s'ha dit que va ser un meteoròleg, un mecenes, un bibliòfil i un escriptor. Tot això que van ser les seves passions mentre es feia càrrec del negoci familiar del seu sogre. Ha passat a la història per haver estat el primer meteoròleg català que va mesurar amb precisió la velocitat de la tramuntana i, de fet, de ben jove ja havia construït al seu poble un observatori astronòmic i meteorològic. Ha deixat petjada per moltes de les seves tasques, però cal remarcar la de gran mecenes de la cultura catalana. Va impulsar projectes en l'àmbit de la cultura popular i durant la dictadura de Primo de Rivera va contribuir a l'edició de les publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans, del que juntament amb Francesc Cambó fou el principal benefactor. La feina feta al llarg dels anys per Rafael Patxot va ser ingent i, malgrat tot, el país li deu un reconeixement que aquesta exposició en part pal·lia. Però cal destacar la Fundació d'Estudis de la Masia Catalana, les subvencions a investigacions atorgades per l'Institut Patxot, els concursos musicals Eusebi, Patxot i Llagostera, que portaven el nom del seu pare, l'obra del cançoner popular de Catalunya i el Premi Musical de Composició Concepció Ravell, que homenatja la que fou la seva cunyada. Patxot, fins al final dels seus dies, va ajudar la causa catalana. Ho va fer donant suport a Joan Coromines per publicar l'Onomàsticon Catalònia. Va col·laborar amb Josep Trueta, Ventura Gassol, Josep Tarradellas i Pau Casals. I encara l'any 1955 amb el mestre Casals, Pere Bosch i Gimpera, Lluís Nicolau d'Oller, Carles Pi Sunyer i Manuel Serra i Moret, va adreçar a la Comissió dels Drets Humans de la ONU un document en què denunciaven la repressió franquista a la cultura catalana. Per això cal agrair aquesta exposició patrocinada per la Diputació de Barcelona i l'Institut d'Estudis Catalans, que ens presenta Rafael Patxot com el que va ser, un home que es va dedicar a construir una obra social i cultural d'utilitat al servei del progrés del seu país. El seu biògraf, Joaquim Maluquer, el va definir molt bé. Independent de criteri, intransigent amb la falsedat, el deshonor i la mentida i amb una vivència de Catalunya intensa i total. Moltes gràcies.